La colla joves dels Xiquets de Valls, menystinguda per molta gent els últims mesos, durant aquesta temporada que estem a punt de deixar enrere, ha demostrat la seva grandesa. La joves ha donat sorpreses importants. Una colla que ha anat aquesta temporada de menys a més. Aquesta temporada fan por les estadístiques de la colla jove Xiquets de Valls. El fet que no els convidessin a Vilafranca va semblar un esperó. El Pere Rico deia creixem plaça rere plaça. Cinc de nou en curt repunt de carregar-lo dels joves. Primera aleta, el carrega, també el carreguen. 5 de 9 carregar. 5 de 9 de les joves, extraordinari també. Ben parador, vinga, canalla, rapidet per a poc a poc. Surten les parelles de dos, el tenen molt bé. Força, set, força. Vinga, esperit, casteller, que també té les joves. Surten les parelles de dosos. Comencen a sortir 600 a la falta del 2. No estaven muertos, estaven llamarrando. No estaven muertos, estaven tocades. Surten els 600, surten els 15. Les carreres, 5 de 9 en contra. Per tercera vegada en la seva història. Impressionant, també sensacional. Els gossos ja fa estona que estan col·locant. Es col·locarà ara l'aixecador d'aquest 4 de 9 net. L'enxaneta arriba ja a l'alçada de dosos. El podran carregar. L'enxaneta farà un pas, en farà un altre. Carrega el 4 de 9 sense morre. Em mantinc justíssim ara a nivell de 4 i de 15.